tota mesura porta implícita una incertesa que hem de tenir en compte a l'hora d'interpretar els resultats. Identificarem un metall a partir de la seva densitat. La peça metàl·lica pesa 35,66 grams. La resolució de la balança és de 0,01 grams. La incertesa en la seva mesura serà, per tant, del 0,03%. Per calcular el seu volum, posem aigua en una proveta. Després, amb molta cura, hi afegim el metall i tornem a mirar el volum. El volum del metall serà igual a la diferència dels dos volums. El volum de la peça metàl·lica és de 13 mil·litre. La resolució de pipeta és d'1 mil·litre. La incertesa en la seva mesura serà, per tant, del 7,69%. Per saber l'error total, hem de sumar l'error de la massa més l'error del volum, que en aquest cas ens donaria 7,72%. Per saber la densitat, que és massa partit per volum, en aquest cas seria 35,66 grams partit per 13 mil·litres, que donaria 2,7 grams per mil·lilitre. Per saber l'error total en què ens mourem, hem de partir 2,7, que seria la densitat, multiplicat per 7,72, que seria l'error total, dividit entre 100. En aquest cas ens mouríem en un error del 0,2 més o menys. El resultat final és que la densitat és 2,7 més o menys que l'error total, 0,2 grams per mil·lilitre. Hem consultat una taula de densitats de diferents metalls i hem trobat que la peça metàl·lica ha d'estar feta d'alumini. Hauríem dubtat si a la taula hi hagués hagut un metall la densitat del qual hagués estat entre 2,9 i 2,5 grams partit per mil·lilitre.